Bé, doncs estem amb la Lia Sampai, una de les artistes que participarà al Posidonia Fest a Mataró el 3 i 5 del 3 al 5 de setembre i hem volgut parlar amb ella per veure quines són les seves sensacions de participar en aquesta primera edició del festival. Hola, Lia, com estàs? Hola, molt bé, molt contenta d'estar amb vosaltres. Res, et volia preguntar com t'arriba la proposta i què en penses, no, d'aquest format nou de festival que es farà a Mataró, implicant també un nou espai com és el port, allà a la vora del mar i tal. Què en penses? Doncs res, estic molt contenta. Quan em van dir de seguida de participar vaig dir que encantada, que de cap, i que encara més quan em van dir amb qui compartia el cap de cartell, que em van dir la Maria del Mar Bonet, saps? I vaig al·lucinar. No sé, per mi és una notícia molt forta i, de fet, cada vegada que hi penso m'emociono perquè és heavy, no m'hagués mai... És com un somni, no m'ho hagués imaginat mai. I l'Adrià, que és el noi que m'acompanya amb la guitarra, també està molt, molt content. A més, és un festival nou, que tot comença ara. Sí, molt, molt il·lusionats. Ara també et volia demanar això, no? No només per a l'actual festival, sinó quan et diuen que acompanyaràs a un dels mites de la cançó en català, no? De les últimes quasi 5 dècades, doncs, va ser una mica de pressió o al final és molta il·lusió el que vas sentir? Al final és molta il·lusió, molta, perquè, de fet, doncs Maria del Mar Bonet o Raimon o Lluís Llach, per mi són referents, perquè jo és el que sentia a casa quan era petita i és el que el meu pare m'ha cantat o el meu avi m'ha cantat i és el que tinc a dins, jo crec, a l'hora de fer cançons al meu passat, al meu entorn musical de quan era petita, és això, no? Està envoltat de Maria del Mar Bonet i llavors que et diguin que cantaràs a Mataró el dia 4 i que després ella fa un concert, sí que genera, clar, hi ha pressió, hi ha uns nervis, no? Jolín, quin respecte, quina passada, no? I quina oportunitat. Però és que sobretot il·lusiona, perquè és que penses, no, m'ho haguessin dit fa un any i això jo no m'ho hagués cregut de cap manera. I ara estem aquí, no? I ho hem d'aprofitar, ho hem de viure, ho farem com sabem fer-ho i tant de bo ella ho pugui veure. La il·lusió és que ella ho pugui veure. Ojalà. Ho entens com una bona oportunitat perquè d'alguna manera ella atraurà a bastant de públic, entenc, no? I clar, i això també et dona una oportunitat de lluir-te també, no? Aprofitant que ella ve. Sí, a més, penso que és un públic que pot estar molt interessat en la nostra proposta, perquè, pel que et deia abans, perquè a mi m'inspira la cançó d'autor i la nova cançó, tot el que és passat, tot el que escoltaven els meus pares, que és, o sigui, estan enamorats de la Maria del Mar Bonet, els meus pares, per exemple. Clar, llavors, si t'agrada Maria del Mar Bonet, probablement t'agradi el que fem l'Adrià i jo, que jo a vegades penso que som, que això, que ens basem molt en el passat, en el que es feia més abans que ara, no? Hi ha guitarra, hi ha veu i ja està, i és cançó típica, punto, i amb una mica d'arrel mediterrània. Vull dir que suposo que sí, que és que el Carles, l'organitzador del festival, un dels organitzadors em deia que casa molt el que feu. Llavors és harmònic, no?, posar això junt, i jo flipava, que xulo, que bé, clar que sí. Fantàstic. I Lia, què és per tu la música i d'alguna manera com arribes a saber que et volies dedicar a aquest món? Què és per mi la música? És la manera més clara que tinc d'expressar-me com jo sóc, de dir el que jo vull dir, no? És la meva manera d'existir, d'expressar i de connectar amb els altres. La música és una de les coses més importants a la meva vida ara. I, i com he arribat aquí a saber que vull fer això és difícil de respondre perquè ha anat passant. Les coses s'han anat fent. Vaig començar fent concursos i els concursos anaven sempre bé. Llavors vaig conèixer l'Adrià i també vam seguir fent concursos i també anava sempre bé i ara hem tret hem fet un segon disc junts perquè ens hem entès molt treballant i he arribat on soc i m'hi estic dedicant. Vull dir que no és una cosa que hagi dit jo faré música, però sí que he tingut moments d'il·luminació a la meva vida de uau,
si pogués fer això i ser feliç i que això continués, jo firmo, saps? Sí que hi ha hagut petits moments d'anar a un concert, per exemple, vaig anar a un concert de Raimon amb mon pare i vaig sortir d'allà i li vaig dir al meu pare, papa, jo vull fer això, perquè ho trobo molt emocionant, trobo que és una manera de comunió amb els altres i d'estar connectat i de dir el que tu vols i qui ets i expressar-ho a través d'una forma artística que tomba moltes barreres, que té molt de poder, això. I he tingut moments en què m'he adonat que això em feia molt feliç, però mai he pres la decisió, sinó que he anat fent i m'ha anat portant. D'aquesta com sinergia d'anar fent a la realitat del dia a dia, perquè la gent també que no entén massa com funciona el món de la música, com de difícil és fer-se un camí en aquesta indústria, en aquest sector? Jo trobo que és molt difícil, moltíssim. Primer, quan anava fent i mira, et vas tirant i dius, jo això no m'ho espero, no m'ho plantejo com una vida de treballar d'això. Però ara que dius, ostres, sembla que la cosa pren forma, pum, de cop arriba el coronavirus. Dius, vale, ja està, ja l'hem... Bueno, quin rotllo, no, això? I a part, clar, et vas obrint camí, vas veient que hi ha coses que van molt bé, que de cop toques a un festival que no t'esperaves, que t'ha sortit aquesta proposta, que no sé qui s'han recordat de tu i t'ha trucat, que has conegut aquesta persona, i passen coses molt boniques, però també veus que és una carrera de fons, que hi has de ser sempre, perquè la sort arriba, però la sort t'ha de pillar a tu aquí, saps? Treballant, perquè, no sé, al final tinc la sensació de que si abandono ho decidiré jo, però ningú em dirà que pari, saps? I que si tinc un cop de sort i puc viure de la música més tranquil·lament sense jo fer tanta feina, m'ha de pillar a tope, o sigui, fent, perquè et busques tu els concerts, què fas, com ho fas, quines cançons tens noves, com les vols arranjar, com les vols treballar. Has d'estar pensant-ho tot. A més, com a artista, la teva imatge... Hi ha gent que sí que està potser més col·locada i l'ajuden i tal, però jo encara estic currant-m'ho tot i m'agrada molt, no? Perquè al final és un reflex de tu mateix. Però hi ha molta feina i són moltes hores i moltes vegades poc reconegudes al principi costa. És difícil. O sigui que les paraules paciència i constància són dos tòtems del teu dia a dia, no? Entenc. Exacte, sí. I sobretot no oblidar què fas i per què ho fas, perquè al final és el que et manté allà. Vull dir que això sigui important per tu i que tingui un sentit. Però suposo que és aplicable a qualsevol cosa, el que t'estic dient, no? Sí, segurament. Parla una mica de la simbiosi que feu amb l'Adrià, no sé, la història de com veu arribar a la conclusió de que havíeu de treballar junts i també una mica del segon treball que presentareu al festival. Quins missatges voleu llançar? Doncs amb l'Adrià ens vam conèixer, abans que t'explicava que jo vaig començar fent concursos i jo presentava les meves cançons i un dia a la Fada Ignorant, que està a Andorra, que és un local que hi ha allà que fan concerts, vaig fer un concurs i em van donar el primer premi, que consistia en gravar un disc. Però jo no coneixia molta gent del món de la música, perquè jo no he estudiat pròpiament ni mai m'he bolcat, sinó que he començat ara comença la meva carrera en aquest àmbit. Però abans sempre ho havia fet per mi, pels meus amics. Llavors, quan em van donar el premi de gravar un disc, dic, què he de fer, com ho faig, no? Perquè no conec a gent amb qui poder gravar això, amb qui poder treballar. I parlant amb una amiga em va passar el seu contacte i l'Adrià just acabava d'acabar els seus estudis a l'ESMUC. I llavors estava en un moment de, ara he acabat, què puc fer, no? I llavors ens vam posar en contacte en un moment bo per tots dos, perquè jo estava buscant un Adrià i un Adrià estava buscant una Lia. Vull dir, va ser el moment just i de la manera adequada. I ens vam escriure, el dia següent vam quedar i li vaig ensenyar els meus temes, li va agradar molt, va dir, vale, jo t'acompanyo, gravem aquest disc junts, aquest premi que tens, i després a veure què passa, i fem concerts o provem de tirar endavant el projecte. I ens vam entendre moltíssim treballant. I vam dir, vinga, pa'lante. I fins ara. I això del segon disc que em preguntava sí que va ser una aposta dels dos de dir, ei, tenim uns temes, just s'acaba d'acabar el confinament estricte,
ara és difícil fer concerts, per què no agafem tots aquests temes i els gravem, saps? I fem una joia amb tot això que hem anat treballant. I ho fem com nosaltres volem, perquè clar, es tractava d'un premi el primer que vam fer, però el segon disc vam poder-lo fer com vam voler nosaltres, de dir, vale, les hores d'estudi que tu vulguis, saps? Vam dir, anem a invertir en això. I ho vam fer al nostre gust i són cançons molt diferents, però el disc sonorament sí que és molt heterogeni, molt homogeni, perdó. O sigui, disparitat de temes i de... Per exemple, es parla d'amor, es parla de lluita, es parla de llibertat i hi ha cançons que són de revolta i que són de caire social, de dir volem canviar el món que ens envolta, hi ha coses que no són justes, hi ha presos polítics, hi ha cançons que cobreixen tot això i després hi ha altres cançons que potser són més personals, més íntimes, més d'amor, sobretot pels meus amics, per la gent que m'he anat trobant que és important a la vida. I jo sempre penso que l'amor, la llibertat i la lluita van molt juntes, perquè, no ho sé, veig que en el CD això crea una unitat. I res, una mica el que volem és això, és exposar la meva manera de veure el món i el desig de canvi per evolucionar sempre. I tu, Lia, com treballes a l'hora d'escriure les teves cançons? Perquè, no sé, hi ha artistes que necessiten que els hi passin totes les coses amb ells i d'altres que sí que poden agafar coses externes i plasmar-les en un tema. No sé com ho fas tu. Jo crec que tot el que agafis extern, que plasmis en un tema, al final també és donar una visió d'alguna cosa, per tant estàs parlant de tu i de coses que t'han passat a tu, encara que ho facis a través d'un pont, no? Però jo poques vegades utilitzo ponts. De fet, a mi m'agrada que les cançons siguin que tinguin un detall molt clar, o sigui, si aquesta cançó va cap a aquesta persona, segurament el títol sigui el seu nom i les coses que expliquin la cançó m'hagin passat amb ella, saps? És personal, però el que passa és que passa a ser poètic perquè, encara que sigui real i m'hagi passat, està explicat d'una manera que és per tothom al final, perquè és metafòrica, és fora, no? I sí, em baso en les meves experiències, o és que sobretot aquest disc està carregat d'1 d'octubre, perquè en aquell moment vaig escriure molt, i tant el que em passava a mi personalment com el que passava com a col·lectiu en el segon CD. I per escriure, normalment estic jo sola i em tanco a l'habitació i agafo la guitarra i passen coses. Començo a cantar i normalment entro una mica de bucle i m'aïllo molt i no sé ben bé, vull dir, ho faig tot junt, faig la música i la lletra, però ben bé explicar què faig no ho sé ni jo, saps? Però engego la gravadora i a veure què passa i dic això és bo. Vale, això, mira, i a vegades comences la cançó i te n'adones de què estàs dient, perquè no és una cosa pensada de vaig a fer una cançó que parli sobre això i això altre. No surt així, saps? És més, tinc coses a dir, sé que necessito el meu moment amb la meva guitarra i no sé què passarà. I potser descobreixo on estic, com estic i què em passa a través de la cançó, saps? Llavors, bueno, crec que més o menys t'he explicat el que ve sent, no sé. Sí. Ho he entès. Pensant una mica en el concert que fareu a Mataró, no sé, què t'agradaria o què us agradaria que el públic, no sé, sentís a nivell de sensacions quan us escolti? Què t'agradaria remoure-li a la gent a dins? Sí, a mi el disc es diu Amagatalls de llum i m'agradaria que la gent es despertés d'alguna manera. O sigui, moltes vegades penso que abandonem parts nostres, que amaguem parts nostres, no? Hosti, doncs això és un tema que és complicat o que em fa mal, doncs està allà dormit, no? I amb les cançons jo em desperto a mi mateixa, entre cometes. Aquests amagatalls de llum que tinc es van obrint. Doncs al públic m'agrada poder-li transmetre les meves històries perquè també es trobi en contacte en ell mateix i tingui un moment d'intimitat i de parar i de prestar atenció al que passa, al que ens envolta i al que tenim a dins. Perquè crec que anem molt de pressa com a societat i que una guitarra i una veu en realitat tenen
tenen alguna cosa a dir, no? Tota aquesta senzillesa que l'Adrià i jo defensem tant és per aquest motiu, és perquè amb molt poc n'hi ha prou i a vegades estem lluny de nosaltres i a mi, doncs això, m'agradaria que la gent parés, que tothom parés un moment i és el que sento que a mi em passa als concerts i és una mica l'objectiu i també que tot el que va passar l'1 d'octubre i tot el que està passant ara, que no s'adormi tampoc, que tot això hi és i hi ha molta gent treballant i molta gent patint i s'han de canviar les coses. I d'alguna manera amb les cançons també ho pretenc. Això que em deies de parar, amb la societat on vivim ara mateix, no? És molt necessari tenir aquests moments de pausa. Per tu mateixa, quan fas les cançons i tal, també és un element, una espècie d'element terapèutic per tu, per donar-te un temps de pausa, de no estar tot el dia com anem tots amunt i avall sense parar, sense tenir aquests moments de tranquil·litat d'estar amb nosaltres? Sí, és això moltes vegades, perquè em remeto al que t'he dit, que moltes vegades paro perquè veig que necessito parar, llavors agafo la guitarra i no sé de què vaig escriure la cançó, però allà, amb la música i amb el que canto, comença a sortir el que em passa. És un moment d'estar amb mi, realment, de parlar-me a mi mateixa. Encara que li estigui fent la cançó a algú altre, no deixo d'estar parlant de mi, no? I una de les coses que has dit abans de, hosti, crees a través d'altres o crees a través de coses que t'han passat a tu. Jo et deia, una mica és el mateix, no? Però ara és veritat que tinc ganes també d'agafar poesia. Per exemple, estem treballant en una cançó de Joan Vinyoli, amb un poema, i l'estem musicant, que això és una cosa que no havia fet mai. O també un relat de Mercè Rodoreda, que en el seu dia em va inspirar i a través del relat vaig fer una cançó. Tot això sí també passa. I no és a través d'una experiència directa, no? Sinó d'alguna cosa que m'ha connectat amb mi, pel motiu que sigui. Però sí que és un moment de parar. Jo crec que qualsevol fet creatiu al final és connexió amb un mateix i amb els altres. No sé, entenc que estàs molt inspirada per cantautors, no? Que la cançó d'autor i tal. I per què creus que has connectat tant amb aquest món i si hi ha altres estils musicals que també t'atrauen a explorar? M'agrada molt la cançó d'autor, com tu dius, i els meus referents és cançó d'autor, és Lluís Llach, és Raimon, és Maria del Mar Bonet, és Roger Mas, ara a l'escena actual, i també, a part d'aquests que et dic, la cançó francesa crec que m'ha influenciat molt perquè vaig estar vivint un any a Brussel·les i allà no parava d'escoltar Edith Piaf, perquè jo el francès el desconeixia, és una llengua preciosa, i jo sempre havia tingut ganes d'aprendre'm, però no vaig tenir mai l'oportunitat com allà, no? I allà és que m'empapé d'Edith Piaf, Brel, Brassens, que també, no sé, no trobo molta gent de 26 anys que li interessi aquest tipus de cançó, que jo em poso la dutxa, m'entens? Vull dir, jo això ho escolto. Però també, que també em poso a escoltar Oques Grasses o em poso a escoltar el que es fa ara, no? És igual. Però els meus referents són aquests i també molt Magalí Sare, Clàudia Cabero, Raquel Lua, que són noies que també fan cançons i que és una passada, i Marala, vull dir, hi ha una escena ara mateix rica, variada, diferent, gent que prova coses noves. M'agrada Pau Vallvé, que també toca al festival, que l'altre dia vaig anar a un concert, no l'havia vist mai en directe, i just al concert vaig saber que ell era un dels que completava el cartell del festival. I em va fer molta il·lusió. Dic, mira, l'he anat a veure com algú d'aquí aprendre, també, i compartirem, no? I això és molt maco. I no sé, no em canso d'explorar, perquè hi ha moltes coses a més. Però sí que és veritat que jo neixo del que he sentit a casa, que és Ovidi Montllor, és la Fera Ferotge al cotxe cantant fent el tonto, i és el meu avi posant-me Mustaki i Marina Rossell al menjador de casa i ballant. I això és el que això és el que duc amb mi, jo crec. I l'altre, tot complementa, tot ajuda, tot refresca, però crec que hi ha una base molt bona i preciosa i poètica que tenim i que tenim la sort de tenir, i jo no em moc d'allà, no sé, m'enamora. I li costa no moure's d'aquí, com dius tu? Sobretot ara en un moment on
no sé, els artistes joves del país potser tiren més cap a una música amb més mescla d'estils, més electrònica, més ballable. No sé si, bueno, teniu tots com la tendència o la tentació, més que tendència, de fer el que fa tothom ara, però tu et mantens en el teu lloc, no? Sí, perquè crec que és el que sé fer, que el que la gent fa ara jo no ho sabria fer. M'agrada escoltar-ho, però el que em connecta amb mi i em fa connectar amb els altres és això que t'explico de guitarra i veu, pausa, però costa perquè penses, jolín, si és lo que vende ahora, si és lo guai del Paraguai i lo que sigue la gente, jo estic fora de lloc. Però com que soc una persona que sempre ha estat fora de lloc, penso, i que per això escriu cançons, doncs aquest deu ser el meu lloc. No ho sé. Costa. És que no sé si costa, jo no sé fer una altra cosa, no sé fer una altra cosa i és el que m'agrada. Clar que m'agradaria fer una cosa que fos més moderna o li agradés a la gent de la meva edat, doncs segurament no em complicaria tant la vida. Perquè jo si hagués nascut 40 anys enrere, doncs igual encaixava més, saps? Però és el que a mi m'agrada i jo de la gent que he après més és de la gent més gran. I jo m'he escoltat molt els meus avis i m'escolto la gent gran, no ho sé. I llegeixo bueno, sí que estic com una... Bueno, faig un munt de coses i no paro i sóc un torbellino, però tinc moments de tornar, saps? D'estar tranquil. I és on més m'enriqueixo, al final. No sé fer una altra cosa. Com et projectes a mitjà termini? On t'agradaria estar, no sé, a mitjà termini a nivell musical? M'agradaria que anés tot sol. Vull dir, que tot l'esforç que estem volcant ara, que estem allà posats, tingués un retorn, no? I diguessis, vale, perquè és el que t'explicava abans, has de fer molta feina. Doncs que les coses anessin més soles i respirar una mica i dir, vale, puc fer el disc que ve ara com el vull fer, no m'he de preocupar, la cosa va, no? Això és el meu objectiu. I com em projecto? És que és molt difícil per mi imaginar-ho, perquè prou feina hagués tingut fa 3 anys d'imaginar que estaria fent el que estic fent. Ho trobo increïble. Vull dir, jo només demano que això avanci a aquest ritme i poder seguir participant a festivals amb aquestes condicions de compartir cap de cartell amb un somni, com és la Maria del Mar Bonet, i que em passin coses boniques i que tot això faci que avanci i que l'Adrià tingui les mateixes ganes de treballar, que coneguem músics, que puguem tocar amb altres, perquè, per exemple, al disc Amagatalls de llum hi ha cordes, hi ha cello, hi ha violí, doncs que aquests concerts els puguem fer, saps? Amb més colla, perquè hem fet molta feina i sona molt bonic i estem molt feliços, però que això pugui tirar endavant i que pugui sentir la gent i evolucionar i complir, seguir complint somnis. No ho sé. I això, doncs, quina projecció? Jo què sé, prou l'he fet, la projecció. No sé què vol dir, no? No sé com es materialitza, però tant de bo tiri endavant. Vale, doncs perfecte, Lia, ja estem. Et deixo ja de robar temps i res, només dir que a tothom qui ens escolti que vingui al Posidonia Fest, que podrà sentir un concert superxulo de la Lia Sampai després de la Maria del Mar Bonet. I res, Lia, un plaer i ens seguim en contacte. Molt bé, moltes gràcies, ha sigut molt agradable. Que vagi bé. Vagi bé, Lia. Adéu. Ens veiem al Posidonia Fest.